Aquest cap de setmana torna una de les festes majors més estimades pels barcelonins i pels visitants. Ja és aquí la Festa Major de Gràcia. Enguany hi ha 18 carrers engalanats i multitud d'activitats per a tota la família. Dissabte al matí la festa comença amb les traques i matinades, un matí de festa major i la cercavila popular. Diumenge la Vila de Gràcia homenatja Sant Roc i al migdia té lloc la Diada Castellera. La música no para de sonar aquests dies a Gràcia i és que a més dels concerts dels carrers hi ha un munt de festivals que no us podeu perdre. El Festigàbal arriba a la 10a edició amb una nova ubicació, al Parc de la Sedeta, i amb actuacions, entre altres, de Joan Colomo Todavía no me sale barba. I Mujeres. La plaça del Sol es converteix per uns dies en la plaça del Folk, gràcies al Centre Artesà Tradicionarius. I dissabte, la plaça de les dones del 36 és l'escenari del Dona Cançó, amb una selecció de veus femenines. I d'una festa major a una altra, perquè la plaça Nova continua celebrant les festes populars més antigues de la ciutat. Són les festes de Sant Roc, que daten de 1589 i ja fa 426 edicions que se celebren. La trobada manté tradicions ben peculiars, com el porró llarg o la cucanya. Durant el cap de setmana hi ha trobades de gegants, ballades de sardanes, un correfoc i moltes activitats més. Pels que vulguin ritmes més actuals, el Parc del Fòrum es converteix en la meca de l'electrònica. El Festival Holandès de Música Electrònica DGTL arriba a Barcelona amb un cartell en què destaquen noms claus de l'escena internacional i grans espectacles de llum. L'esdeveniment, a més, busca ser un festival sostenible i reduir el consum de plàstics. La ciutat ha estat de festa major. Capbusseu-vos en els programes d'activitats i gaudiu del cap de setmana.